Sents impotència quan un pacient no millora? Et falten eines davant el dolor? Has fet pedagogia del dolor als teus pacients i sents que no et segueixen? El model biopsicosocial és clau en l'abordatge del dolor persistent. Elements com la pedagogia del dolor, el canvi de comportament de la persona, la comunicació terapèutica o un programa de treball actiu són clau per a aquest abordatge. Però tots aquests aspectes no serveixen de res si només ho coneixem des de la teoria i no tenim habilitats pràctiques per dur-les a terme. Dit en altres paraules, no és el mateix saber-ho que aplicar-ho. Aquest curs és semipresencial. La part teòrica la podràs fer des de casa amb l'acompanyament del professorat. La presencialitat la reservem per tal que puguis viure experiències que et conduiran en el canvi de paradigma. En aquest curs participaràs en 6 simulacions clíniques, totes elles en contextos molt reals que et posaran a prova i et permetran practicar tot allò que necessites per fer un abordatge biopsicosocial. I tot això ho farem en grups reduïts de 12 persones, perquè aquest curs no volem explicar-t'ho, volem que ho visquis en primera persona.